Atropellat per un camió de Coca-Cola vaig trobar l'etern descans. M'esperava que la vida després de la mort fos un període plàcid, sense preocupacions, però m'equivocava. Benvolgut. En aquesta carta es fa constància de que has abandonat l'existència terrenal i que has entrat al purgatori. Degut als retrasos burocràtics a causa dels embussos d'ànimes des de l'aparició de la pesta negra, ens disculpem per la demora de l'entrevista amb Sant Pere. Se't serà notificada la data i lloc del judici final d'aquí a un plaç de temps indeterminat. Atentament, el Senyor dels Cels. Aquella notificació va trigar més que la caiguda de la URSS, perquè us feu una idea, però per mi va ser el mateix que un parell d'hores. Finalment la vaig rebre. Hola, soc Sant Pere, jutge i guardià dels cels. Bé, aniré ràpid, que tinc feina. En principi, quan vivíeu a les coves, era fàcil controlar-los, saber quins eren bons i quins eren dolents. Però, mica en mica, us heu anat reproduint i ara mateix és impossible controlar-los a tots. Vam intentar exterminar part de la població, multitud de vegades, i no vam obtenir cap resultat. Fins i tot li vam donar la bomba nuclear a Truman i no va ser inútil. I per tant, us deixem escollir quin lloc voleu anar, quin destí decidiu. Si vols anar al cel, al paradís o a l'infern. Però abans que escolleixis, faig la gran decisió, t'explicaré els motius per als quals has d'anar a l'infern o al paradís. Entesos? A veure, el paradís, és a dir, el cel. Estaràs envoltat de l'essència humana, naturalesa idíl·lica, allà tot dolor i tot plaer desapareix. Viuràs en un estat diví, sense preocupacions i sense necessitats fisiològiques. A causa de la poca densitat de població, trobaràs una pau espiritual que et permetrà arribar a una plena autorealització personal. Que en cap altre lloc podràs dir-ho, així que no t'ho pensis dues vegades i des del cel. Ara toca l'infern, el veritable paradís. Un destí amb tot el que es pot esperar, gaudiràs d'una ampla vida social, podràs experimentar tots els plaers imaginats a canvi d'una tasca ben senzilla. Cultivar i cuidar els pomers de l'emperador suprem Satanàs. Li agraden les pomes. Vine a l'infern, t'ho passaràs rebé. Postdata. Cervesa gratis de benvinguda. Vaig escollir cel. Sempre havia pensat que el cel era el millor dels mons possibles, així que el vaig triar, sense dubtar-ho. Quan s'havien referit a la poca densitat de població, no pensava que es referien a que només hi habitaven 3 persones més, a part de mi mateix. A 13 quilòmetres al sud-est vivia Còngora. Encara estava enllestint la tercera part de les Soledades. Al nord, en un riu, hi vivia Gandhi, quasi despullat, meditant.
Per últim, entre les males herbes malvivia Judes, que havia estat castigat per portar-se malament amb el fill mimat de Déu. Jo no volia viure allà, al paradís de l'avorriment, així que vaig omplir un formulari perquè Déu em canviés de destí. Per primer cop vaig resar.